Atreveix-te, l'ull atrevit? De què parles? Atreveix-te és el nom que li posem al curs de català que fem en el centre educatiu Esclat. Aquest curs està dirigit a les dones del barri i donat que ara no el podem fer perquè no ens podem veure i estem tots a casa, hem decidit fer una nova versió i es diu l'ull atrevit. Aquest ull atrevit t'ajudarà a conèixer, a entendre i a aprendre un idioma. Com la situació que estem vivint és excepcional, les classes d'aquest curs també ho seran. El divendres, a partir de les 4 de la tarda, podràs trobar activitats relacionades amb la llengua. Les trobaràs a la plataforma del Classroom. Recorda que per entrar al Classroom necessites una adreça de Gmail. Envia'ns un correu a l'adreça esclatacasa@gmail.com i rebràs un correu com aquest. Dóna-li a la casella de continuar i ja tindràs accés al curs. I fins aquí l'explicació. Recorda, l'ull s'atreveix amb tot i no té por. I el teu ull s'atreveix? T'animo a que entris i miris. Adeu, fins aviat! Com que adeu? Fins aviat? I l'activitat d'avui? Prepareu-vos! Per al primer dia us porto un poema de Miquel Martí i Pol. Us el llegeixo. Preparades? Penso que res no és en va, que res d'allò que dic ni d'allò que faig no es perd. Si en el joc hi arrisco tot el que tinc, sense temor a perdre. Dic ben poca cosa, que ja ha arribat el temps d'alçar-nos i sortir a ple carrer a acollir tota la gent com a germans. Faig tot el que puc per adaptar-me al ritme de tots els que conec, un per un i amb esforç, perquè amb la meva veu el sigui com un indret comú, com una taula. Ara que ja has escoltat el poema, pots entrar a l'aula de l'ull atrevit i veure tot el poema escrit. Detecta les paraules que no has entès, escriu-les en un comentari i jo et contestaré. A més, et repto a que escriguis el que penses quan aprens un idioma nou, el que dius quan vas aprendre aquest idioma nou i el que fas per aprendre aquest idioma. Moltíssimes gràcies i ara sí, ens despedim. Adeu!